Què tal? Benvinguts a Bootroom, benvinguts a la prèvia del que ha de ser un dels caps de setmana de la temporada i pràcticament un dels caps de setmana dels últims 10 anys pel Barça de bàsquet. Intentarà tornar a guanyar l'Eurolliga des del 2010, que es resisteix a la màxima competició continental i aquest any doncs, el Barça ha treballat per intentar tornar a guanyar aquest títol. Tinc amb mi per comentar aquest Barça-Milà de divendres i el que esperem que sigui una final, un dels mites del Barça de bàsquet, un jugador que sap el que és jugar una Final Four, que sap el que és guanyar-la i que ens ajudarà a desxifrar una mica el que passarà aquest cap de setmana a Colònia. Jordi Trias, què tal? Com estem, Joan? M'alegro de veure't. Jo també amb nosaltres, un dels analistes habituals de Bootroom, l'Artau Pasqual. Artau, què tal? Bona tarda. Hola, Joan. Hola, Jordi. Molt bé, amb moltes ganes també de parlar del Barça de bàsquet i vaja, amb ganes de Final Four ja també. Vull dir... Sí, tots en tenim. Estem tots igual, Sí, és aquell cap de setmana que t'entra una mica de papallones a l'estómac. Deixeu-me començar, ja entrarem al tema estrictament de bàsquet, però aprofitant que tenim el Jordi Artau, deixa'm aprofitar per preguntar-te, Jordi, com són els dies previs a una Final Four, com es viuen la setmana prèvia, canvien moltes rutines o simplement ja l'equip porta una dinàmica que no es transforma massa? A veure, respecte a les rutines, realment canvien només una mica en l'aspecte de que normalment marxes un dia abans quan has de jugar un partit fora i els de la Final Four estàs allà ja 2 o 3 dies abans mínim i en aquest aspecte sí que et canvia la rutina i ja mica en mica que estàs allà, si ja saps que és una competició, lògicament, o la competició més important, encara t'ho fa veure més perquè estàs rodejat de periodistes, scouters, personalitats del bàsquet importants i doncs amb nervis, però també orgullosos de poder tenir la possibilitat de guanyar una Eurolliga, està clar. I què anava a dir, a nivell de bàsquet es prepara diferent o simplement vas fent? Sí, et mentiria si dius que no es prepara diferent, perquè tots els partits, lògicament, es preparen, però jo recordo que tant amb l'Ivanovic com amb en Xavi Pasqual, tot i que saps que té importància la Lliga ACB, quan ja et classifiques per la Final Four, comences a preparar ja el partit una setmana abans de lo habitual. Si normalment posem 3 o 4 dies de treball de l'equip previ que jugaràs, doncs posem que Final Four fas ben bé 2 setmanes ben bones d'intens treball tàctic absolut per conèixer tot sobre el rival. Quan dius intens, amb Ivanovic no em vull ni imaginar el que deuen ser aquestes 2 setmanes i la teva cara així ho diu. Vídeos, detalls de pista, tot el que et puguis imaginar. Però clar, estem en hi ha un nivell, i cada cop més, doncs de que cada detall realment l'has de cuidar perquè arriba un punt que es guanya ja per petits detalls, perquè la qualitat dels equips és tan pròxima que al final aquests detalls són el que et fan canviar de la victòria a la derrota. Mira, això em anava a preguntar, com veus el Barça de cara a aquesta final a 4, el partit contra el Milà? Com creus que arriba l'equip de Saras? Arriba bé perquè ha jugat els 2 últims partits d'ACB molt bé, contra grans rivals, a més. Una mica respirant, no? Perquè l'eliminatòria del Zenit ho va passar molt malament. Jo soc dels que vull pensar que crec que l'eliminatòria del Zenit va ser positiva per ells. Van sortir reforçats al final al classificar-se, però jo soc dels que soc més pessimista amb el partit de semifinals que el de final, perquè crec que el partit complicat serà sobretot el de les semifinals. Mira, faig també extensiva la pregunta, Artau. Com creus que arriba el Barça, sobretot en moment de joc? A veure, en moment de joc crec que arriba en un bon moment, el mateix Saras ho va dir, que li fa la sensació que aquests 2-3 partits, sobretot contra Baskonia i Tenerife, que estan una mica en el llindar del partit exigent perquè són molt bons rivals i també d'aquesta recuperació terapèutica després de la sèrie dramàtica a nivell psicològic contra el Zenit, doncs crec que han sortit efecte, no? Donaran profit a l'equip. Arriben bé i, vaja, crec que, a més, el que és més important també arriben frescos. Ha pogut rotar, ha pogut seguir donant minuts als 10-12 jugadors convocats sempre i crec que això al final és molt important. El Barça tota la temporada, fins i tot el dia del Zenit, el 5è partit, ha fet rotacions llargues, aprofitant la profunditat de la plantilla i arriben tots activats. Això us anava a dir. Per on creieu els dos que pot vehicular el partit contra el Milà?
És a dir, Milà és un equip força anàrquic que té jugadors amb molt talent. Què ha de fer Jordi el Barça molt bé per intentar superar i dominar en tot moment el conjunt de Messina? És superar les coses que pot controlar, no? O sigui, la defensa, el Barça aquest any ha sigut decisiva i quan ha pogut defensar com ells han volgut, després han pogut córrer. I jo crec que, ja sé que és una mica tòpic, perquè al final els tòpics són els que es diuen, però defensa-rebot en partits d'aquest perfil són la clau normalment. Artau? Jo crec que la clau principal del Barça en aquesta sèrie, en aquest partit, serà defensiva i és aconseguir que Chacho Rodríguez, Malcolm Delaney no s'activin en joc de bloqueig directe i mà, que és bàsicament el que fa més Milà en aquesta temporada. És molt simple, juguen al pick and roll central o busquen un mà perquè el generador se centri. Llavors hi ha molts jugadors oberts i busquen donar amplitud a la pista, tot i que després ja veurem en els clips que no sempre ho aconsegueixen. Si el Barça aconsegueix una mica en la línia de la sèrie contra el Zenit al llarg de la temporada, la sèrie contra el Zenit en els bons moments, em refereixo, que en Brandon Davies es faci més la defensa de canvis, que en Pau Gasol es pugui fer el flat o el drop, igual que si juga Pustó, i que ja ho veurem, no crec. No té pinta, no. I si juga Pierre Oriola, que es faci una mica més també el cas del mateix que en Brandon Davies, crec que si aconsegueixes tenir clar una mica les condicions de cada defensor, el Barça podrà aconseguir portar la iniciativa en aquest àmbit i Sergio Rodríguez, Delaney, al final no els frenaràs del tot, però sí que els pots posar dificultats, que això al final també és del que es tracta contra atacs tan brillants. Això em anava a dir, Jordi. Tu que has jugat amb jugadors, molts jugadors com Delaney, com Sergio Rodríguez, com se'ls frena? Perquè, a més, tinc la sensació que tots dos són jugadors que en dies importants tendeixen a donar un rendiment superior al que donen durant tot l'any. És a dir, Delaney ja l'hem vist aquí a Can Barça, que el dia que hi ha de ser hi és. Com s'atura aquest perfil de jugador? Són aquests perfils de jugadors més difícils de parar perquè són molt talentosos, depenen, entre cometes, poc dels companys per destacar ells individualment parlant. Al final, com més pressió defensiva tens, qualsevol jugador sent més incòmode, per tant el Barça ha de sortir sobretot concentrat defensivament amb molta pressió sobre aquests jugadors, encara que gastis faltes, s'han de notar que és una defensa dura, agressiva, perquè si aquests jugadors els deixes jugar fàcil, fan un strip, no, que en diríem, doncs jo crec que el més important és això, jugar molt agressiu i dur. I si has de gastar faltes, doncs es gasten. Clar, aquesta és una de les coses importants que té el Barça aquest any, que té molts jugadors per entrar, ho deia l'Artau, perquè el mateix Volmaro l'hem vist créixer moltíssim els últims 10-12 partits, que això li dona un aire a Saras, precisament per això, per dir, surt, defensa una estona a Delaney, fins i tot intenta treure'l del partit, que també sabem que Delaney té aquest punt. I això és una clau que el Barça pot fer servir. Més enllà de Delaney i de Chacho, què creieu que pot fer el Milà per incomodar el Barça? L'Artau primer? Vinga, va. Vinga. A veure, des del meu punt de vista, el Barça aquesta temporada ha fet el focus de producció principal que ha tingut, més enllà, lògicament, del talent individual dels jugadors i les sortides per tiradors amb Curi i Joabrines, que també han obert molt les mires de Jasikevičius, ha estat buscar el desajust al pal baix. Sobretot, com que Calates no té aquesta capacitat per trencar 1 contra 1, es buscava que quan el rival canviava d'assignació posar la pilota a un jugador del pal baix, aprofitar la superioritat física i respondre allà. Això no sempre ha donat bons resultats. Per exemple, tenim de tot. En Brandon Davies en la sèrie contra el Zenit va anar prou bé quan es va fer. Mirotic al llarg de molts partits de la temporada ho ha aconseguit. Higgins també, quan s'hi ha quedat per les situacions que fos, també ho ha aconseguit. Però després tenim casos també com els d'Oriola, que a vegades els rivals han buscat que fos precisament ell qui se l'hagués de jugar. El Barça haurà de ser molt selectiu en aquestes coses i sobretot necessitarà també que no et passi el que et va passar, per exemple, és que al final sempre acabo traient aquesta sèrie, però crec que reflecteix virtuts i defectes del Barça en funció dels partits. El Barça acaba ensegant-se una mica en això, en la sèrie contra el Zenit, també perquè no pot fer les sortides pels tiradors. Ja l'inverteixen l'angle intentant portar la cantonada Curi i Joabrines directament perquè no pugui sortir i llavors acaba sent molt difícil trobar altres variants, però has de ser suficientment llest per aconseguir
que la pista, per entendre'ns, hi hagi com alguna xinxeta que t'obligui que el rival hagi d'expandir la defensa. Si aconsegueixes això, serà més fàcil poder aprofitar els desajustos al pel baix, serà més fàcil també pels jugadors en general poder produir i aconseguiràs pal·liar aquest abús aquesta tendència del rival a que Calates hagi d'acabar llançant triples sobre bot, hagi d'acabar assumint possessions que normalment ell no voldria assumir. Has d'intentar que el Barça, que és un equip que té molts mecanismes molt bons i és molt metòdic, pugui cenyir-se al pla A, perquè si hem de començar a improvisar, allà segurament Milà té les de guanyar. Sí, l'Artau, és que ho has resumit perfectament. Realment el Barça té aquest joc de bloquejos indirectes, de molta mobilitat, que necessita espai, queda bastant clar a vegades què volen jugar. El que passa és que ho fan tan ràpid i tan bé que moltes vegades ho aconsegueixen. Però el papers mateix dels tiradors, com diem, són molt importantíssims el tema d'Abrines Kuric, que puguin sortir a tirar bé, que l'equip treballi per ells. El Milà, que sortirà a intentar lògicament impedir això. Suposo que faran també bastants canvis defensius i, sobretot, jo crec també que no pugui córrer, perquè el Barça, al final, els partits que acaba guanyant de molt és perquè ha pogut córrer. La seva defensa estan agobiant, que acaben fent mals llançaments als rivals i poden córrer. Això jo crec que el Milà ho tindrà molt en compte de cara al partit de demà. Mira, pel que esteu dient, hi ha una cosa que m'agrada, que és que una cosa més que no havia passat els últims anys, que és que normalment el Barça les últimes temporades, ara feia molt temps que no, però quan es classificava per les Final Fours, sempre acostumava a arribar en aquest tram pensant en què havia de fer per frenar el rival. És a dir, jo recordo sèries semifinals contra el Madrid de què hem de fer perquè Carroll no surti a llançar, què hem de fer per aturar a Llull en el seu moment, i així podríem posar molts exemples. En canvi, aquest any, pel que esteu dient, i evidentment tinc la sensació que serà així, és que estem potenciant les virtuts del Barça, és a dir, tots creiem que si el Barça aplica el seu pla de partit, que entenc que serà el mateix de tota la temporada, defensar molt agressiu, ho deies Jordi, també l'Artau i córrer, és el Milà el que s'ha de preocupar, no realment? És a dir, és el Milà el que s'haurà d'adaptar una mica a la situació de joc que plantegi el Barça, que segurament entenem que serà la mateixa de sempre. És a dir, el pla de Saras és evident i no el canviarem a hores d'ara. Jo mateix o l'Artau? Responem. Bé, ara jo mateix. Aneu fent, cap problema. Sí, el positiu d'aquest any, tens tota la raó amb això. Ens dona la sensació, o sigui, el millor nivell del Barça ens dona la sensació que és millor nivell que el del Milan, el millor de cada un. Però, clar, falta que aquest dia en concret això passi, que a vegades, clar, com que és un partit, pot passar que no sigui així, però ens dona la sensació que el Barça té tots els requisits d'un equip campió i d'un equip guanyador. Falta el tema mental, que ha demostrat en moments que ha anat molt bé, però el tema de l'eliminatori contra el Zenit sí que hi va haver uns moments de dubte, sobretot mentals. Aquest equip, a la que domini aquest camp, serà per mi clarament imparable. És que és l'únic camp que li veig una mica ara que ha de demostrar. No que sigui negatiu, però encara li falta l'any del 2010, que comparem moltes vegades, crec que hi havia jugadors d'un ADN guanyador, com era el cas del Pete Michael, el Juan Carlos Navarro, etcètera, perquè el Víctor Sara mateix tenen aquest caràcter, doncs que aquest equip ja té, però falta acabar de polir-lo. Jo crec que és una mica el dubte que ens vivim amb aquest equip. I vosaltres us planteu a París convençuts de que guanyareu, no? És la idea. Sí, perquè crec que en aquella Final Four, a diferència d'aquesta, érem una mica més favorits nosaltres que els altres. O sigui, jo crec que podríem dir que érem, tot i que hi havia equipassos, perquè hi ha l'Olympiakos, que era un equipàs, amb jugadors, Teodosic, molts. Sí, Papa Lucas. Però crec que aquella Euroliga, no sé si esteu d'acord amb mi, el nostre equip va ser millor en tota la temporada. I allà a la Final Four, doncs en principi donàvem una mica aquest perfil de favorit, però amb el respecte dels rivals, perquè sabem que un partit dolent te'n vas a casa, no? Però jo crec que era més favorits que el Barça actual per guanyar l'Eurolliga. Artau? Jo crec que en el Barça conflueixen dos factors que fan que sigui favorit. El primer és que ha estat l'equip més sòlid a l'Eurolliga de tota la temporada. Ho vam comentar en una prèvia de les eliminatòries. Si agafes el tall de la primera volta i el tall de la segona, no és primer en cap de les dues, però és segona a les dues o segona a la primera i tercera a la segona, amb la qual cosa té una solvència insultant. I l'altra és que, lògicament, també a nivell de noms, quan tens Mirotic, tens Higgins, tens Brandon Davis, tens Calates, toca acceptar el cartell de favorit en moltes ocasions i, en aquest cas, doncs, esclar, el comparteixes amb altres equips, però el Barça no és la ventafocs, precisament, de la Final Four. Llavors, esclar, això sumat que, lògicament,
hi ha la il·lusió de tornar a una Final Four molts anys després, fa que es construeixi un relat en el qual el Barça, jo no crec que sigui una obligació, però sí que ha d'estar a l'alçada. I a més, ja ho enllaço amb dues coses que m'interessen. Crec que el Barça, evidentment, ha de construir la seva posició a partir dels seus punts forts, del que fa bé, però és que precisament una cosa que fa bé, i això és mèrit total de l'entrenador, és analitzar i entendre perfectament les circumstàncies del rival. L'estaf de Jasikevičius i el mateix Jasikevičius són entrenadors molt meticulosos, que ho tenen tot molt mesurat i que, a més, doncs, esclar, al final saben transmetre-ho molt bé als jugadors. Això el Jordi suposo que t'ho explicarà millor, però si a mi, on jugo jo, al Farners, ja em fa mandra a vegades escoltar detalls molt densos sobre certs rivals, imagino que a nivell professional també necessites que sigui el més concís possible, que no se't posin a parlar-te d'estadístiques avançades. El missatge ha de ser més concret, no? Ha de ser, sí, clar. Que si no, tanta informació al final, doncs no acabes fan-ne cap, no? Estic d'acord amb tu, Jasikevičius aquest any està fent una feina. Se li nota molt. O sigui, el seu accent d'entrenador a la pista s'ha notat moltíssim. Fa un joc molt més divertit i efectiu. O sigui que la banqueta aquest any ha sigut decisiva de moment. A més, tenim aquest perfil guanyador, no? No només que sap entrenar, que sap competir. És un entrenador que té aquest plus Barça, que en dic jo, doncs, per poder donar aquest salt qualificatiu de campió. I amb que simplifiques les coses, i amb això, amb simplificar les coses, i a més, al final, amb el factor de que és un projecte que necessita guanyar alguna cosa, necessita resultats més que res perquè es pugui dir en el futur, doncs es forma això. Jo crec que, i ara ja t'ho tenco, perdona Joan, perquè no he sabut enllaçar bé, però si agafes jo crec que l'etiqueta aquesta, a vegades es parla de Mirotic en la pressió i jugador en la pressió, no sé què, tots els jugadors, realment, em sembla que és una tonteria moltes vegades catalogar projectes o equips a l'Eurolliga, sobretot de guanyadors o perdedors, perquè realment la millor manera d'aprendre a guanyar és guanyant. Ningú guanya el primer títol ni la primera cosa sent un guanyador, sinó que pot arribar-hi després de molts anys de fracàs i de tancar-se, i precisament la millor manera d'aproximar-se a la victòria en bàsquet i en l'esport en general és coneixent en què t'has equivocat en anys anteriors o què és el que no has fet i llavors intentant ja polint això. Llavors el Barça aquest any no és que hi arribi a ser un perdedor, és que arriba a ser un equip que és inexpert a la Final Four i que no afrontarà de la mateixa manera d'aquest any que la de l'any vinent o la de l'any que torni a arribar. És interessant el que dius, Artau, sobretot perquè, mira, ja que ja has entrat tu i hem obert el meló, m'agradaria passar-hi de puntetes perquè, per bo o per dolent, segurament serà un dels noms que se'n parlarà moltíssim després, que és el de Mirotic, però com creieu que afronta Mirotic aquest partit contra el Milà? Perquè estarem d'acord que és el partit pel qual es va fitxar Mirotic i ell ho sap i segurament és un problema per ell o no ha sigut capaç fins ara de canalitzar aquesta pressió que segurament es posa ell mateix perquè el Barça està farcit d'estrelles. És a dir, tenim Higgins, que ha guanyat 2 vegades l'Eurolliga. Bueno, no us he d'explicar jo ara què tenim, però com creieu que gestionarà i ho enllaço també amb si li ha anat bé, encara que soni contraproduent, si li ha anat bé el cop de realitat contra el Zenit. És a dir, si això li pot servir per enfocar-ho de millor manera. Sí, a veure, el Mirotic és, sens dubte, el millor jugador de l'equip, perquè això jo crec que, si mirem la importància que té en el joc, està claríssim que és el jugador més talent, més qualitat. El que l'eliminatòria contra el Zenit, com dius, és cert que ha sigut una mica sorpresiva en l'aspecte que ell també s'ha vist sorprès de la defensa que li van fer, estava molt estudiada, ell no va acabar de respondre per aquesta exigència, autoexigència que es posa ell, perquè estava superimplicat amb l'equip i a vegades de tan implicat et pot sortir en contra, això, no? És una mica, jo crec, que el que ha passat amb Mirotic. Però té l'oportunitat de fer-ho, al final el talent sempre surt a relluir, jo tinc confiança en ell i crec que farà una Final Four molt més bona que l'eliminatòria com a mínim contra el Zenit, no? Jo crec que ja ha tingut moments de pressió que els ha superat bé, però ara tothom recorda el Zenit, però jo crec que és un jugador que a la Final Four estarà més que preparat. Jo estic molt d'acord amb això i, a més, dic una cosa. A veure, a mi m'agrada separar aquí com ho veiem des de fora de com s'ha de veure des de dins. I crec que des de fora és evident que a nivell de premsa i tot, Mirotic juga en part per la seva herència i per el record que quedarà d'ell com a cara visible del Barça durant el futur,
Però, de totes maneres, des de dins, a mi em sembla que el que s'ha intentat i el que s'intenta és enviar un missatge diferent. Escolta, ets el líder de l'equip, ets l'estrella de l'equip, evidentment, però aquest equip, sense que... O sigui, amb Mirotic molt cobert, van aparèixer Higgins, Brandon Davis, van aparèixer molts jugadors de molta entitat i van ser capaços de treure les castanyes del foc. Al final, el Barça és un equip que té molts recursos. I Mirotic, crec que segurament, evidentment, té una pressió individual, però el Barça no ha de cometre l'errada d'orientar l'enfocament de l'eliminatòria, escolta, anem a fer que Mirotic agradi més, sinó intentar que des del col·lectiu es faci la vida el més fàcil possible a Mirotic, tenint en compte també una cosa, que això és una teoria meva, no sé com ho veureu, però no és el mateix afrontar un marcatge específic a un jugador en un partit de vida o mort que afrontar-lo en un partit en una sèrie de 5 partits, perquè en una sèrie de 5 partits, al final, si feies això i, jo què sé, t'apareixia Brandon Davis o t'apareixia Higgins o t'apareixia qui fos, Xavi Pasqual al següent partit podia ajustar. A veure, una cosa que també crida l'atenció és que el Barça aquest any ha jugat 2 partits contra el Milà, a fase regular, evidentment, contra tots els equips, però els ha guanyat els 2, un amb molta solvència a camp del Milà i el Palau acabant fent un dels millors partits o els millors últims quarts de la temporada. Això, tu que ho has viscut 1000 i una vegades, com s'afronta, Jordi? Això ja va amb cada jugador, no? Com ho afronta. A mi em crea mal rotllo més que bon rotllo. El qual, en el meu cas, seria positiu perquè estaria més mentalitzat, no? Perquè tens aquesta por de dir... Això ens hem trobat moltes vegades, no? De partits que guanyes còmodament, després, sense voler, el teu subconscient et pot fallar i aquí, en aquest nivell del subconscient, és molt important. O sigui que escollir, m'agradaria arribar amb un rival que no hagués guanyat els 2 partits tan fàcil. Per això dic que el partit que em dona més mal rotllo, per dir-ho d'alguna manera, tot i que tinc molta confiança amb el Barça, és més la semifinal que la final, que tot i ser hipotèticament l'Efes, que teòricament és una mica millor potser que el Milà, crec que el Barça ja jugaria d'una altra manera. Artau, tu com ho veus, això? Creus que pot influir d'alguna manera o que pot generar algun tipus de controvèrsia dins del propi partit? O que alterarà algun pla de partit o alguna pissarra o no? Jo crec que els 2 equips han canviat prou respecte dels 2 partits que van disputar. En el de Milà, per les absències que tenia Milà, em sembla que Delaney no hi era, i sense anar més lluny, i el del Palau perquè és un partit estrany. És un partit que comença ja a certificar aquella mala dinàmica que va tenir el Barça a novembre-desembre. És l'inici d'allò, em sembla, i són 6 minuts bons, realment. Són 6 minuts bons i 34 de mastegar sorra i patir moltíssim. I a més, és que crec que Milà té una altra cosa, que és que hi ha 2 jugadors que han crescut moltíssim aquesta temporada allà, i que són Savon Shields, que ja l'havíem vist a Baskonia, que era boníssim, i ara, a més de ser boníssim, vota molt bé, vull dir, ha millorat molt, i l'altre és Kevin Punter, que és 3 quarts del mateix. És que hem parlat de Delaney i Sergio Rodríguez que es poden rebentar el partit des del vot una mica portant-la al timó del partit, però és que aquests 2 no necessiten portar el timó, es foten enxufar i simplement s'ha acabat, no? Llavors crec que han canviat una mica els focus d'atenció i el Barça ha de tenir un objectiu, que és que el partit al Mediolanum, més enllà de les baixes, són 20 minuts bons, la primera part és discretota, vull dir, no crec que el Barça faci la mateixa primera part que va fer allà, i el Palau el que hem dit. Per tant, deixant de banda, a més, que és que l'exigència és molt diferent, allò eren partits de temporada regular i aquí segurament sí que t'has de plantejar que no hi ha altra cosa que no sigui anar al 100%. Jo no crec que... O sigui, sí, evidentment, has guanyat 2 partits i estàs més a prop de perdre que no pas estaves abans. Vull dir, evidentment, s'acosta el moment d'alguna derrota contra Milà, però no crec que l'enfocament hagi de ser el mateix als 2 partits primers. Veurem com ho gestionen tots 2 entrenadors, que a més, evidentment, són 2 dels millors entrenadors del panorama europeu. Deixeu-me ficar, i per anar pràcticament tancant, després veurem situacions concretes de partits i acabarem d'expulsar totes les sensacions que tinguem, però deixeu-me posar el focus primer de tot, sobre Pau Gasol. És a dir, no, l'Artau fa llengua. No, però ja no sobre Pau Gasol, sobre el rendiment, sinó sobre accions concretes. Vèiem i parlàvem que Milà juga molt bé, sobretot Delaney i el mateix Chacho juguen molt bé aquests bloquejos directes i fan molt mal a través del pick and roll, de mans a mans. Això, com pot fer el Barça per intentar adaptar a Gasol, que l'hem vist amb una millora evident, com pot fer el Barça per intentar pal·liar el dany que pot fer Delaney, Chacho
i els jugadors creatius de Milà amb Gasol a la pista. Clar. A veure, el tema Pau és un jugador diferent a tots els altres, en l'aspecte principal de que té una edat ja molt avançada, és que avui estiguem parlant, lògicament, que hi ha certes coses que li costen més, com és fer un canvi defensiu en el bloc directe que ja Jasikevičius des del principi no li ha fet fer. En aquest aspecte, el Barça ha de tapar aquestes mancances, fent una defensa d'equip més tancada, diria jo, però ja se sap, cada jugador té les seves virtuts i defectes. Després, per altra banda, el Pau et donarà coses en atac o en defensa, perquè estem veient un Pau també molt intimidador, sota l'anella fent taps, recordeu, el 5è partit va ser decisiu, i estem veient un Pau també molt fi des de l'exterior. Està llançant molt bé i a mi m'agradaria ja que postegés una mica més, perquè és que és tan bo que vols que faci una mica tot el que ha fet sempre, però de moment jo estic molt content de com ha anat el tema Pau i soc també sincer dient que tenia els meus dubtes per un tema d'edat, no per qualitat, perquè havia estat a part 2 anys i mig pràcticament sense jugar, una edat, com hem dit, ja molt avançada, i està clarament agafant la forma i sent un jugador cada cop més important al Barça i pot tenir el seu paper decisiu demà contra el Milan. I a més, ara m'ho remates, Artau, però té allò que aquest equip necessita, que és que ho ha guanyat tot. És a dir, que té el caràcter que segurament quan la pilota cremi no li cremarà. Vull dir, no tindrà aquell punt de responsabilitat que potser sí que tenen altres jugadors, perquè és que a més ho ha viscut del dret, del revés, amb la selecció, amb l'NBA, ho ha viscut a tot arreu. I per tant, això és un punt a favor que en aquests moments segurament el Barça li pot donar un plus de tranquil·litat i de caràcter competitiu. Artau, remata-m'ho. Jo crec que en Pau Gasol s'ha vist una de les coses que més destaquen de l'afició del Barça a tots els nivells, que és la visceralitat, no? Passar de la sentència a l'amor en un moment, i crec que és el gran problema de moltes vegades que ens creem expectatives. La gent tenia una imatge de Pau quan va arribar, que era segurament, esperaven aquí que el seu rendiment bo, un rendiment bo que hagués estat el Pau NBA, i el Pau NBA ja fa 2 anys que no jugava, vull dir, no existeix. I el que ha fet, a mi em sembla encara millor. O sigui, arriba al mes de març, o sigui, el fitxatge s'anuncia pels vols del mes de març, un mes entrenant després de 2 anys intentant recuperar-se. Tots els equips, quan ell arriba, estan ja al 100, 120%. Saras li dona unes titularitats que són molt discutides, però que realment li dona les titularitats en el moment que pot donar-li, perquè si no li donava aleshores ja no li podia donar en cap altre moment de la temporada amb un mínim de garanties, i ell va integrant-se. I crec que per ser un jugador de 41-42 anys, que veiem molt pocs jugadors de 41-42 anys a l'elit, la rapidesa de la seva integració és fascinant. Passen un mes de no poder gairebé arribar a les 2 pistes per fer coses a ser clau en un 5è partit d'Eurolliga, donant resposta després de Brandon Davis, des del meu punt de vista, al millor nivell dels pivots defensius del Barça. O sigui, per mi, després de Brandon Davis va ell en la defensa de pivots, aconseguint parar un Pangos que estava fent molt mal i, a més, contenint les caigudes de Poitres majoritàriament en bloqueig directe. Per tant, per mi, fa una exhibició de que el bàsquet s'hi juga amb el cap i que ell té molta paciència i té molta sang freda. I això s'haurà de repetir a Milà. Arribes en un escenari ideal i crec que és el millor de tots, que és arribar amb la certesa de que Pau et pot donar 10-15 minuts en una Final Four d'alt nivell. I això, pel que dèieu, per com és capaç d'enfocar els partits en els quals hi ha molta pressió, pel fet que és un jugador que ja ho ha guanyat tot, i pel talent, perquè al final et dona un nou focus de generació. És un jugador que, si es congestiona una mica de pressió sobre Calates, el pots posar a fer de pòster repetidor, té tir per obrir-te la pista, totes aquestes coses. Crec que això val moltíssim i és un registre que, si el Barça és capaç de fer-se'l venir bé, ja no només en l'Eurolliga, sinó en els mesos que li quedin al Barça o les setmanes que li quedin al Barça, pot ser la diferència entre guanyar 2 títols o no guanyar-ne cap. I més enllà d'això, també un detall. Des que va arribar, els primers dies, Pau Gasol és una de les veus cantants que hem vist en certes pinyes del Barça al final del partit. És un jugador que parla moltíssim, està constantment comunicant, i això té molt valor. Per tant, des del meu punt de vista, escenari millorable per Pau Gasol. No, i a més ha aconseguit trobar aquell punt de forma per fer el que ell necessita fer, que tampoc, amb la qualitat que té, tampoc o sigui, no necessita molt per estar bé. El Pau, hem anat veient durant tota la seva carrera,
41 anys, el Jordi en té 40, i si el veiessis jugar, Artau a dia d'avui encara està en forma. Fes-me cas, abans de la pandèmia encara està... No, però... Em sembla que no, Joan, és el cafè pagat. No, això em va bé. Com ho pots gestionar, això? Perquè tu ara, 2 anys parat, tu t'hi veuries en un escenari així? Clar, és que com més gran et vas fent, la recuperació cada vegada costa més. Jo recordo ja els meus últims anys com a professional que després dels partits estava baldat el dia següent. Clar, per això tenia els meus dubtes que el Pau pogués rendir aquest nivell que està fent, que per mi era deixem-ho, encara pot millorar alguna més, però és el que ha dit l'Artau, no? Que del que s'esperava el Pau Gasol de la NBA dels Lakers, això ja hi comptàvem que no, perquè clar, era molt complicat, però ell realment, físicament, ha tornat, no sé si us heu fixat, jo crec que ha tornat més fi que abans, o sigui, s'ha treballat bastant al gimnàs, però ha sabut fer-ho bé. Jo crec que el fet de perdre una mica de pes li ha anat bé pel seu peu. I, francament, l'ho dit, no? Per l'edat que ara el Pau té i amb la lesió que ha tingut, supercontents de com està responent al seu peu i ell físicament. Doncs hem abordat el tema de Gasol. 2 noms que jo crec que seran importants i molt de puntetes, que són el de Brines i el de Kuric. Brines és l'únic supervivent d'aquest Barça de l'última Final Four. Evidentment, ha plogut moltíssim des d'aquell 2014 i la Brines és un jugador totalment diferent, però sí que a mi em fa la sensació que són 2 jugadors, Kuric i Brines, que poden ser decisius en moments de partit on precisament ho comentàvem, on Milà tingui petites ratxes, que les tindrà, i ells siguin com la resposta a aquestes petites ratxes. És a dir, que poden fer mal a una defensa Milà, que estarem d'acord que si Delaney i Chacho són 2 jugadors que són bons atacants, són mals defensors, o sigui, no són defensors excels, i aquí tant un com l'altre els haurien de castigar el que més puguin per desgastar-los i que no tinguin aquesta fredor mental en atac per fer mal al Barça, no? Artau o vaig jo? Va, Artau, vinga. Va, doncs Artau, vinga, va. Jo crec que són 2 jugadors que els hem tingut molt sovint al mateix sac i que els haurem d'anar separant. Però sí, sens dubte que són resposta. Per mi, Abrines és un dels jugadors, des del meu punt de vista, més dependents de la plantilla perquè és un executor i, bàsicament, la majoria dels seus triples són a peu parat, posterior assistència, sigui des del poste, el que sigui, o sortint de bloqueig indirecte puntualment, és un termòmetre de com juga el Barça. Vull dir, per mi, quan Abrines té llançaments alliberats dels que li agraden, és que al Barça li estan sortint molt bé les coses i que estàs trobant el jugador a l'espai adequat. I Kuric, en canvi, que ja t'ho va demostrar també a la temporada passada, t'ho va demostrar, i fa 2 també, però t'ho ha demostrat aquest any a la sèrie contra el Zenit, per exemple, és un tio que com a tirador de sistema és excel·lent, però que realment, quan no et surten les coses, també no té por d'agafar la pilota, assumir algun tir sobre bot, sortint de bloqueig directe, alguna mitja distància, el que sigui, li agrada. No és el millor del món en això, lògicament, però li agrada fer-ho i Saras, quan no surten les coses, tampoc li fa cap lleig. Per tant, són 2 respostes, però són diferents. Crec que Abrines funcionés seria un gran símptoma de cara que al Barça li estan sortint les coses molt bé i que Kuric funcionés també seria un gran símptoma de cara que al Barça li estan sortint les coses molt bé, però també podria voler dir que és el jugador que i això en una Final Four, al final, que va més de guanyar-la que de com la jugui, seria molt important, vol dir que et pot haver tret les castanyes del foc. Doncs esperem rescatar moltíssims triples d'Abrines i de Kuric el divendres a última hora i segurament, tant de bo, el diumenge també a última hora. Anem a fer ara, Artau i Jordi, veure 2-3 clips del que han sigut els 2 partits contra el Milà durant la temporada per veure què ha de fer el Barça en una banda a l'altra per intentar pal·liar al màxim possible jugadors de la talla de Delaney o de Sergio Rodríguez. Doncs aquí tenim la primera jugada en la qual veiem un detall molt interessant del Barça, que és el bloqueig de Kuric per acabar netejant. Aquí potencialment podria haver-hi una sortida per bloqueig indirecte de Kuric, tot i que l'espaiat no és el millor, però el més important és l'aclarat que es muntava a favor de Nikola Mirotic per tal de poder jugar a l'1 contra 1 al poste amb un jugador més petit que ell. Aquí ho veiem, no? El bloqueig creuat, es queda en punter i hi ha un intent d'ajuda, però en qualsevol cas acaba sent una cistella fàcil de Mirotic. I després l'altre és un ram screen amb Brandon Davis i Mirotic per la sortida a bloquejar de Mirotic. Llavors hi ha un altre bloqueig creuat de Brines
de Brines cap a Brandon Davis i acabem tenint el mateix, una cistella de Brandon Davis que sí que és cert que hi ha una mica més d'oposició a l'inici, però que acaba sent una cistella fàcil al Barça. Això ho ha cuidat moltíssim. La seva principal font de producció en atac, més enllà del que feia Calates a bloqueig central, ha estat aquesta, ha estat posar la pilota al poste i trobar el desajust. Això et facilita, és el que dèiem, no és una mica el 2 en 1, et facilita posar la pilota, Mirotic o Brandon Davis, que són molt bons allà, però segons com aquest bloqueig creuat, si Kuric o Brines que el posen surten bé, també es pot convertir en una sortida per tirador. I això contra Milà ho va sublimar el Barça en aquells 6 minuts. Gairebé tots els atacs són això. Si ho aconsegueix fer a la Final Four a un alt nivell, crec que el Barça fluirà bastant bé en atac. Jordi, com ho veus? Sí, és que l'Artau ho ha explicat perfectament. Al final, el Barça té molt de joc del poste baix de Mirotic i l'intent moltes vegades principal és començar amb el poste baix amb Mirotic, però després moltes vegades, com que les ajudes van directament a Mirotic perquè no interessa que rebi la pilota, surten els tiradors, com pot ser el cas de Kuric o Abrines, i tenen molts llançaments relativament oberts per ells. O sigui que l'objectiu principal és intentar trobar, intentar continuar buscant Mirotic. Jo no canviaria l'estratègia perquè globalment la temporada ha anat molt bé, aquesta estratègia. I això seria... Digues, Artau. Que funcionés, és un senyuelo, és l'AM, perquè pugui sortir un altre, perquè Mirotic genera aquesta gravetat. Sí, perquè això és el que té. Tenir un jugador tan bo fa això, que no només fas que el jugador bo respongui amb estadístiques i faci 25 punts o no, fa també que altres jugadors puguin estar més deslliurats del que estarien en altres equips. Això pel que fa a la part estrictament ofensiva. Ara, si el Zoom em deixa, ara ho farem bé. Aviam, tornem-hi. Perfecte. Compartir pantalla, ara ho farem bé. Vinga, va dentro. Ara... Aquí ho veiem. Tenim una defensa en la qual Brandon Davis ja acaba marcant a Malcolm Delaney i el que passa és que inicialment en aquesta defensa hi ha un desajust que deriva, lògicament, si Brandon Davis es queda amb el base, en què Calates es quedi amb un jugador més gran que ell. Què fa el Barça com a resposta a això? Veiem que hi ha un moment en el qual Mirotic podria fer, si hagués hagut una mica més de comunicació, potser un canvi amb el jugador sense pilota per tal que ell es quedés amb el gran i Calates sortís, però de totes maneres no passa i el Barça té una resposta rapidíssima i el que fa és tancar-se sobre Calates per reduir molt els espais de la resta de defensors, comprimir una mica la pista i la resposta és gairebé perfecta. El resultat és una defensa de més impecable al perímetre de Brandon Davis sobre Malcolm Delaney i un tir molt forçat després de 20 segons de possessió que acaba amb 3 jugadors puntejant a Delaney, que és un escàndol això. Importantíssima la defensa, no, Jordi, contra el Milà? Sí, és que aquest any el Barça hem vist, sens dubte, jo crec que l'any de la seva història que més canvis defensius fa. Els temps canvien, el Barça s'ha adaptat al bàsquet modern i el bo del Barça ja no només és el bé que defensa el canvi defensiu, un home gran amb un petit, sinó que són conscients de que moltes vegades els rivals buscaran el poste baix i si veiem, per exemple, aquí, o Calates o en altres situacions, es queda amb un jugador gran, el Barça molt més tancat, fent una defensa globalment d'equip molt treballada. Això sembla que sigui relativament fàcil, però són moltes hores a darrere treballant aquesta defensa i situacions que et trobes i realment el Barça, repetim, tindrà moltes coses que són molt bones, el talent, el que vulguem, però la clau d'aquest any, per mi, està sent la defensa que està asfixiant els rivals amb aquests canvis, sobretot defensius. Mira, jo ara faré el contrapunt. Precisament parlant d'aquests canvis, aviam si es reprodueix, crec que sí. Aquí tenim una situació que és exactament la mateixa que deia l'Artau. Acaba amb Mitchell, que ara ho comentaves al pal baix, i tinc la sensació que aquí el Barça allibera massa el triple de Delaney. Sí que és veritat que és puntejat, però el recorregut que ha de fer la defensa, ara ho veurem, per aturar el triple de Delaney, és massa gran amb un jugador com Mitchell, que segurament, vosaltres en sabeu més, n'hi hauria prou amb una ajuda més curta de Brandon Davis i Calates no s'hauria d'enfonsar tant perquè al final, clar, la manta és curta, és evident, però deixar sol a Delaney de 3 no seria potser la millor idea, no, Artau, Jordi? Vale, Jordi. Clar, és que aquesta acció és clara del que dèiem dels detalls, perquè realment Calates està només una mica més del compte massa a prop de Mikov. I són aquests detalls que són decisius, perquè té una lleugera desavantatge al pal baix, però potser és cert que al final és més perillós tenir Delaney a la línia 3. Però situacions d'aquest tipus n'hi ha moltes i en aquell moment el jugador ha de prendre una decisió perquè està clar que
quedar-te al mig sempre és dolent. Clar, i al final aquesta jugada, ja van en un concepte més genèric perquè ja l'ha desenvolupat perfectament, també et porta una mica a el que et passa o al que et passa amb atacs tan abundants de talent com el del Milà, que has d'acabar escollint una mica el teu variant. En aquest cas, potser el Barça tria malament, perquè Michov, lògicament, és menys perillós segurament que un pam de terra que li donis a Delaney, però això et pot arribar a passar, jo que sé, en comptes de Michov i Delaney, amb Heinz i Delaney, per exemple. Llavors ja tu has de pensar bé, has d'escollir molt bé o sigui, per on prefereixes que t'ataqui Milà i has de ser molt poc concessiu. I ja ho tinc molt clar. Jo prefereixo que se la juguin Heinz, Lidé i fins i tot de Tome abans que qualsevol dels petits de Milà. Estem totalment d'acord i ara l'últim clip que ficarem, que veurem, és una altra situació bastant semblant que acaba, ara la veurem, on el Barça acaba canviant. És una acció molt similar a la d'abans, on acaba tot el Barça canviant i en aquest cas ara veurem que és Panther qui castiga la defensa de canvis. Un punt de franc del Barça contra Mirotic és molt talent, però el Barça, i és l'última pregunta que us faig, el Barça ha de cedir això, tot i saber que poden acabar les accions amb triples oberts de Milà? És a dir, ha d'apostar per la seva defensa de canvis, com ha fet tot l'any, tot i saber que pot ser castigat, o faríeu algun ajust aquí? Jo en aquest aspecte, francament, canviaria poc. El Barça, quan es queda un jugador gran amb un petit, saps que ja corres un risc, que evidentment tens una lleugera desavantatge, tot i que diguem que estem en un bàsquet modern, que és veritat, i els jugadors són més ràpids, un petit contra un gran sempre serà més ràpid, no? Jo continuaria igual. El Barça li ha anat molt bé així. Final Four, canvies detalls, però el tema del canvi defensiu, que ha anat tan bé durant l'any, jo, francament, crec que no el canviaran. Jo estic molt en aquesta línia. De fet, t'agafo un altre cop el tema del Zenit. Quan les coses no sortien, anaven dient que si potser el Barça ha de canviar alguna cosa en la defensa o en l'atac, executar més ràpid o el que sigui, era com un moment. A veure, senyors, el Barça porta tot l'any treballant una manera de jugar que li ha anat molt bé i els resultats han estat molt bons fins ara. És el mateix. Quan arribes a la Final Four i arribes amb un bagatge i perquè les coses t'han funcionat, no perquè t'hagis de plantejar canviar res del que has fet fins ara. Jo crec que seria una errada canviar la planificació d'un partit canviar la planificació que has fet tot l'any en funció d'un partit. I a més, el Barça va començar l'any canviant molt, continua canviant molt, o continuava canviant molt fins que Pau Gasol t'ha demostrat que pot jugar a 10-15 minuts, però canviava molt en part perquè el relleu de Brandon Davis no era habitualment Pustovoy ni era un totxo, per entendre'ns. Era Roland Smith, que passava del 4 al 5, era Oriola, que passava del 4 al 5, o era un Sergi Martínez, que la gent el té catalogat com a 3, però que si li preguntes a Saras, segons com te'l pot posar de 4 o de 5, també. És a dir, és un equip que té moltes cames, té cames per poder canviar. Dependrà de l'enfocament. El Barça, des de l'arribada de Pau, canvia menys i segurament Pau a la pista canviarà menys. I de fet, això que ara queda el canvi amb Mirotic, el Barça, el primer partit de la sèrie contra el Zenit, el perd, lògicament, el perd perquè acaba havent-hi molts bloquejos de Zubkov, em sembla que eren, que acaben fent que Pango se la jugui contra Mirotic i acabi anotant. Però Mirotic habitualment no canvia, fa un show molt llarg i recupera. Llavors veurem en què queda, però el normal seria que els canvis fossin amb Brandon Davis, Smith, Oriola, bàsicament. Mira, em quedo amb aquesta paraula, amb Show i Mirotic. Esperem que ho portem. Sí, no, m'ha anat perfecte, que portem a l'extenuació això, però per la part positiva, que veiem la millor versió de Mirotic, la millor versió del Barça i que diumenge a la nit o dilluns puguem parlar de la tercera Euroliga del Barça, perquè realment fins ara és l'equip que millor ha jugat a Europa, de llarg, i l'equip que segurament té un bàsquet més particular i un entrenador que porta fins a les últimes conseqüències d'aquest bàsquet i que perquè al final som del Barça i ens mereixem una alegria de l'equip de bàsquet que fa molts anys que no ens la dona. Senyors, ha estat un autèntic plaer, Jordi. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé a Colònia, perquè estaràs a Colònia, no? Sí, m'han invitat i allà estaré, per una mica de soroll. Doncs que vagi molt bé per Colònia. Torna amb la Copa, sisplau. A veure. I a veure si som campions, doncs en tornem a parlar la setmana que ve, si et sembla. Perfecte, molt bé. Artau, gràcies. A vosaltres. Fins ara, que vagi bé, cuideu-vos.